És evident és que una administració del segle XXI no pot estar tramitant les coses com se tramitaven a finals del segle XIX o a principis del segle XX. Hi ha que plantejar-se que hi ha que ser molt més eficient. Estem parlant de ficar a l'abast del ciutadà fins a un total de 280 tràmits de la vida municipal. És a dir, que moltes d'aquestes xicotetes coses que pareixen insignificants però que acaben consumint hores de treball per al funcionari i molèsties i incomoditats per a la gent de tindre que esperar coles a que li toqui el turno, pues podran resoldre's d'una forma molt més flexible, molt més pròxima, molt més àgil, i una optimització de recursos que acabarà redundant en que els funcionaris municipals puguen dedicar-se a coses potser a lo millor més productives, i això acaba suposant molts diners.